Clar, jo penso que tenint en compte que l'educació emocional és un àmbit molt poc aplicat, sobretot a les escoles i a nivell familiar, moltes vegades la família té pocs recursos i poc temps per dedicar-s'hi i l'escola lògicament té uns altres objectius, que són els acadèmics, no? Moltes vegades ens ensenyen a argumentar, a dir la nostra opinió, però creixem sense aprendre a mostrar els nostres sentiments, les nostres emocions, sense identificar-les, sense viure-les, sense regular-les. I per tant, en el moment que l'infant és capaç, l'infant o el monitor és capaç de viure l'emoció, identificar-la i regular-la, també és capaç de compartir-la i poder entendre les emocions dels altres. Les paraules, el primer permís per posar paraules a les coses, per tant, com ja fem objectius de parlem d'emocions, de com ens sentim millor, de convivència amb el grup, doncs potser intentar posar-li més paraules tant a un mateix com a les altres i que s'autoavaluïn ells com a models de, quan fan autoavaluació d'equip, que també parlin de les emocions que senten, del que, de com s'expressen, i això també es fa en equip, i per tant que parlin també entre ells de què és el que poden treballar, què és el que senten, què és el que els fa sentir certes experiències o no quan estan amb els infants i amb els joves, i que això formi part del seu dia a dia, que de fet jo crec que ja es fa. Els objectius d'avaluació dels projectes que fem, molts ja inclouen coses que és d'educació emocional. Hem d'aprendre a ser feliços, sí, però d'una manera corresponsable amb la felicitat dels altres. És a dir, jo aprenc a estar bé amb mi mateixa, però ara, perquè sé estar bé amb mi mateixa, et puc mirar tu, i et puc veure i et puc sentir. I a més, puc tenir una predisposició a l'ajuda, al consol, perquè tu ets un jo. I aquesta és la importància de l'empatia. No? Bé, en principi partim de la base de que la participació és una habilitat social i l'habilitat social, la base de les habilitats socials són les emocions. Per tant, la primera de les premisses és aquesta, però la segona és que per la participació necessites que l'experiència participativa sigui una experiència satisfactòria i aquí intervenen ràpidament el món de les emocions. Quan són intel·ligents emocionalment, doncs es noten ells perquè ho fan servir, perquè ho fan servir en el seu dia a dia. Ja tenen unes relacions socials molt més fluïdes, els hi costa menys establir relacions amb altres nens, amb nens desconeguts. A l'escola els treballs en equip es noten moltíssim. Després t'ho diuen, no? que noten les mancances dels altres nens que no tenen aquesta educació. Normalment parlem de les emocions sempre des d'una vessant positiva, educativa, i el cert és que moltes vegades la gent, un cop domina el llenguatge de les emocions, les pot arribar a utilitzar per això, per manipular les altres persones. I jo penso que és interessant tenir-ho en compte, perquè moltes vegades aquestes emocions poden venir expressades això, amb un llenguatge de fer mal, de cridar l'atenció, de voler dir alguna cosa més que realment allò que ells estan sentint. Quan parlo d'això, parlo molt centrat en una edat de 3 a 8 anys, on quan hi ha algun tipus de conflicte i el nen està, l'infant està plorant, que no sap què li passa, que no sap què sent, doncs normalment els adults estem allà i o diem mira quin ocell passa per allà, o mira això no és res, no t'has de posar així, o inclús l'interroguem. Llavors jo crec que això no ajuda, no? El sol fet de posar-te allà al costat, acompanyar-lo quan està com en crisi, no? Quan està en catarsis de sentiments, de deixar anar tot el que té, doncs ser allà al costat, acompanyar-lo i potser quan hi ha una mica de calma preguntar si no estàs bé, i això potser li obre la porta a poder explicar altres coses, no? Bueno, aquí en el marco de l'acompanyamiento emocional, toda la parte de qué función tienen las emociones, cómo conectamos con ellas, cómo las acompañamos para luego entender las necesidades que están detrás de ellas y entonces cómo actuamos para satisfacer estas necesidades. La idea de autismo inteligente es para distinguirlo del optimismo, pero es ingenuo, ¿no? Sino, hay cosas que se pueden hacer, cosas que no, pero siempre hay cosas, cosas posibles. Una manera de afrontar la vida con una actitud doncs, positiva siempre que es pugui. Avui ha passat de tot, doncs una de les coses avui molt notòries és que hi havia coses que no sortien i l'estar en un grup relativament nombrós ningú es feia responsable individualment. El conflicte es genera en el moment en què tu sents alguna emoció, probablement ràbia, probablement algo que et molesta, et genera malestar. Per tant, quan tu sents aquest malestar, és la teva responsabilitat prendre accions
ser conscient de què t'està molestant, quina emoció t'està generant i quines accions pots fer per ser responsable des del punt de vista de que la responsabilitat és donar resposta. Un treball d'autoconeixement, no? De quin és, quin nivell tinc o quines fortaleses o punts a millorar tinc en relació a la competència intercultural, entesa com la capacitat de relacionar-me i de comunicar-me de forma efectiva amb persones de diferents orígens culturals, explorar o compartir eines que podem utilitzar a l'esplai tant a nivell de monitors i monitores com també amb els nens i nenes que venen a l'esplai. I hem fet, també una mica l'objectiu era discutir això, com ho podíem fer perquè hi hagi més diversitat en els nostres esplais.